Farem un tema que cantava el Frank Sinatra de Las Vegas. Bueno, l'havia cantat Frank Sinatra, l'havia cantat tothom, el Louis Armstrong l'havia cantat molta gent, no? Però jo recordo la versió del Frank Sinatra. Cantava el When You're Smiling, quan somrius, amb l'orquestra del Count Basie, era fantàstic això. I us el recomano, si trobeu el disc aquell, us el compreu. Si no, podeu comprar el nostre, vull dir, perquè també... Però aquell està molt bé, aquell està molt bé. Potser no el trobareu, eh? Vull dir, no. Aquest, ho has portat, oi? Ho diu que n'ha portat. No sé si n'hi haurà per tots, però, bueno, diu que n'ha portat. Bueno, farem aquest When You're Smiling, quan somrius. Sammy Davis. El Dean Martin sortia a cantar aquest tema, també, amb el Frank Sinatra. I sabeu que el Dean Martin tenia fama de que bevia, de borratxina. Sempre sortia amb la copa de whisky i tal, a l'escenari, a cantar. I les pel·lícules també feia de borratx, però tot allò, no? I un dia, una nit, vaja, va sortir a cantar aquest tema, com que era una persona molt desperta, molt ràpida, se li va acudir de canviar la lletra. I ho va canviar en aquell moment. Li va sortir la lletra que ara cantaré i ja va quedar enregistrat i per això l'han pogut capturar, aquesta lletra. Diu així. When you're drinking, the show looks good to you. When you're drinking, you get sinking and it helps your point of view. But when you're sober, the sky all seems gray. When you're sober, life's a pain in the air. Oh, when you're drinking, that's what I'm thinking. 'Cause it's all I like to do. Avui no puc venir. Problemes de salut. Però jo vaig pensar, si el Dean Martin fa la seva versió del When You're Smiling, per què Oscar Font no pot fer la seva versió també de When You're Smiling? Com és que, què passa? Que els catalans no tenim fama de bevedors. Els catalans no. Ara, Escòcia diu que sí, que tenen fama de beure whisky, o a Rússia també tenen fama de beure vodka, perquè diu que fa fred i llavors, tal, m'imagino que no tots beuen vodka, hi haurà algú que no beurà vodka, però vaja, diu que tenen la fama aquesta, eh? I a Catalunya tenim altres... Quan vaig dir una vegada això, no, aquí no bevem, va haver-hi un que va dir, sí, els de Sabadell, sí! Vaig pensar, el tio defensava que allà sí que es bevia, no? El tio defensava, no? Era com molt una cosa estranya, un malentès rar, un tio... Però ell, sí, el Sabadell, sí, bueno, no ho sé. Però a Catalunya no tenim fama, el Sabadell t'ho deixi, no ho sé. Però vaig pensar, els catalans de què tenim fama? No vaig anar-hi rumiant i se'm va acudir aquesta lletra. Quan m'enterrin, quan m'enterrin, veureu quin testament. Quan m'enterrin,
si quan m'enterrin llegiu-lo atentament, fills il·legítims, amants i embargaments, deutes i crèdits. Sec el compte corrent quan m'enterrin, si quan m'enterrin aneu tots a prendre vent. Thank you.